Em dic Elena Casas, soc metgessa realitzant l'especialitat de psiquiatria i soc escriptora. Estic obsessionada en exprimir el meu temps, en fer dels meus dies quelcom que pugui generar algun canvi, per molt petit i insignificant que sigui. Em capfico en fer de la meva vida una revolució i una lluita constant. L'escriptura és la meva arma, és la via directa al subterrani del meu cor i també és tota la força que em propulsa cap a la llum, a contracorrent del sistema hegemònic en què vivim. Quan escric em sento més forta que mai, perquè estic cridant, perquè ho crido molt fort a la vida, a tothom, a qui sigui, perquè no sento vergonya del que parlo o sento i perquè tinc la clara convicció que si escric és perquè tinc molt a dir. El món no canvia si nosaltres no el fem canviar. I amb les meves novel·les parlo de tot allò que no ens han ensenyat i que ha esdevingut tabú. Lluito per obrir-me un espai en la llibertat d'expressió. Lapislàtzuli, la meva última novel·la, fa oda a aquelles persones que viuen la vida d'una manera diferent o bé que s'hi han sentit i que perceben els petits detalls de la vida i que d'aquí n'extreuen o n'intenten extreure el sentit de la seva existència.